carrers de les Balears que traspuen història. Els nostres guionistes, Margalida, de cada vegada estan més afinats i ja fan el programa amb la gran enciclopèdia catalana. Sí, és gros. Sí. Ai, per favor. Ahir va ser, ja ho han dit, 12 d'octubre, dia de la Hispanitat. Que demà és festa del patró d'Espanya. El patró d'Espanya, però també es complia un segle de la mort d'un visitant il·lustre de les Balears, l'arxiduc Lluís Salvador. És per això que enguany, precisament, se celebra l'any arxiduc. Avui a Carretònim volem parlar d'aquesta figura totèmica a través, però, de la seva amant mallorquina, Catalina Omar. Toni Gené, a Valldemossa trobam un carrer amb el seu nom. Sí, perquè na Catalina Omar va ser la nostra gran Catalineta abans de na Catherine Zeta-Jones, també coneguda com Catalina de l'estaca dona de Miquelet, en Michael Douglas. Efectivament, sí. I va ser una persona molt important. Va néixer, ella nomia Catalina Omar Ribas, i va néixer a Esporles el 1869 i provenia d'una família d'escamp i va ser la mallorquina que va robar escó de l'arxiduc, que aleshores tenia fama de ser faldiller i també de ser bisexual. Que això és un estereotip fomentat per les pel·lícules porno, per internet, per la televisió, per el cine. Bisexual, dius? Era, sí, també. Això diuen. Per cert, hi ha una cançó dedicada a Catalina Omar. Si la vols escoltar, sí. És aquesta, de Mallorca Tour. Que recogía la sal mientras cantaba una cancioncita rosa foradada. Construyó una casa laborera de la costa norte donde yo vivía. Certa parodia, aquesta cançó, sí, però que demostra que és un personatge que és la memòria col·lectiva. I tant. Na Catalina tenia 18 anys quan va conèixer l'arxiduc. Ella en tenia 39. Animals. Aleshores, na Catalina era una lota bastant espavilada i tot d'una va voler iniciar una relació amb aquell nou vingut que ella considerava que era una relació que l'ajudaria socialment i culturalment. M'estàs dient que na Catalina Omar era allò que se'n diu una trepa? Bé, Hem de tenir en compte el context. Exacte, Sí. la situació històrica en què va viure, Sí, perquè clar, era un en home aquell moment era molt difícil prosperar. Sí, l'arxiduc era un home de món, era per Catalina Omar representava l'obertura, no?, de mires de Silla, però en tot cas hi va haver amor, va ser un amor apassionat, digne de la pel·lícula Love Story. Una relació passional. Sí, va ser passional. Fruit d'aquesta relació, l'arxiduc va agafar molta de confiança amb la Catalina i la va fer com a gestora de la finca de l'estaca, no?, que avui hem de recordar que és propietat d'una altra Catalina, la Catherine Zeta-Jones. I que està en venda. I que està en venda. Sí, sí. I de Michael Douglas. Xisco Nadal segon. Una cosa que la casa de la Catherine Zeta-Jones, jo la vaig visitar una vegada i és una casa impressionant. Ah, sí, quina sort. Una flor i una nata i una flor que hi ha per tot. Sí, però és que no has deixat xerrant en Xisco. Sí, no, perdona, Xisco. Sí. Ai, sí, perdona tu, Esteban. No, endavant, és el teu programa. I anem a veure, ai, per favor, quin moment la nostra Catalina Omar i el nostre arxiduc Lluís Salvador d'Àustria passejant per la serra de Tramuntana agafats de la mà. Agafats de la mà. Tenim aquesta diferència d'edat, Sí, Ai, per favor. però Llavors se varen conèixer, se sap. no he arribat a tant. El tema està que hi va haver amor. Tot i que en un primer moment semblava que era un amor interessat, una prova que era un amor autèntic és que l'arxiduc va escriure un llibre amb el nom de na Catalina Omar, amb la condició que només se publicaria una vegada ella fos morta. Què dius? I ja parlava meravelles d'ella en aquest llibre. Ha triunfado el amor.
Va triomfar l'amor? Sí, va triomfar l'amor, en Cupido va triomfar. Ay, pero qué amor. ¿Qué sucedió? Na Catalina va acompanyar l'arxiduc per molt dels seus viatges pel món. Es deia, atenció, perquè aquest detall és interessant, que en aquests viatges na Catalina sempre anava vestida amb el vestit típic mallorquí. Oh! Ja m'imagino la nostra Catalineta vestida amb rebosillo, visitant Itàlia i Grècia. Quin moment. I amb aquelles castanyetes i aquella falda. Quin moment. Però tot s'acaba i aquella relació se va acabar a Venècia. No se sap ben bé què va passar. Ella va decidir tornar, va agafar un xàrter, va decidir tornar cap a l'estaca i allà aviat va emmalaltir. Per ventura va emmalaltir d'amor, no? I no va tornar a veure el seu estimat i moriria na Catalina a Valldemossa el 1905. Déu-n'hi-do. Bé, ara anem a Eivissa per parlar d'una altra dona, en aquest cas l'esclava Maria Flores. Té un carrer entre l'Avinguda de Sant Jordi i l'Avinguda Pere Matutes. Sí, estem parlant de la darrera esclava d'Espanya. Era eivissenca. La justícia és que avui la placa que du el seu nom encara conserva el terme d'esclava, cosa que hi ha historiadors que reclamen que traguin aquesta denominació. Curiosa, vols dir que la darrera esclava que hi va a Espanya era d'Eivissa. De quin segle parlam? Estem parlant del segle XVIII. Es creu que aquesta Maria Flores, no confondre amb Lola Flores, va néixer a Eivissa el 1775. Era filla d'una esclava maometana, va ser esclava i va adoptar aleshores un nom cristià. Va canviar d'amo unes quantes vegades i, juntament amb la seva filla, va aconseguir la llibertat al cap de 50 anys gràcies a un decret reial. Hem de recordar que va ser el 1837 quan se va abolir a Espanya l'esclavitud. I ara hi ha un debat encara, bé, no sé si encara existeix el debat o no, sobre si s'ha de treure el terme esclava de la placa del carrer de Maria Flores. Ben curiosa aquesta història. Perquè per tu és un estigma, no?, això de ser esclava, tot i que també la gent pot saber que aquesta va ser la darrera esclava. És que existia l'esclavitud en aquell moment. Sí, també és una lliçó d'història, no? Sí. Efectivament. Bé, Toni, en tornada de la publicitat ens parlaràs de Gomila. No d'Antoni Gomila, no de l'actor i dramaturg. No. Avui no xerrarem de meu llinatge. No, parlarem de la persona que va posar el nom a la famosíssima plaça de Palma, al barri de El Terreno. Però això serà d'aquí 2 minuts. Ahir amb la Margalida, amb en Xavi i també amb en Toni Gené, carretònim. La setmana passada vam parlar de places totèmiques de les Balears i avui, Toni, vols començar o vols continuar parlant d'una altra plaça que ha marcat la vida de generacions de palmesans. És la plaça Gomila, l'epicentre de la marxa nocturna de Palma, darrere la discoteca Titos. Sí, però hem de dir que la plaça Gomila ja no és el que era. I fa anys, eh? Fa estona, sí. He dit una frase de Predí, ¿no? Sí. Hace muchos años. Comencen a ser gran. Ardura. ¿Qué pasa? Pues que la Plaza Gomila es una zona de éxito, de mucho lujo. También iba el rey Juan Carlos a un bar, claro. Y después ya la cosa fue a más. ¿Pero qué nada? ¿A hacer chupitos? No, a comer unas cosas muy interesantes. A comer cosas interesantes. Sí. Allà hi ha l'Hotel Mediterrani, claro, no? Esas cosas. Que és una zona de gent pudent. No, pudent, ara no tant, però fa uns anys sí que era un hotel i sobretot el restaurant de gent pudent. El que està clar és que si avui el seu credo aixecasse el cap diria tapa, perquè s'escandalitzaria. Estem parlant d'una plaça que està dins de la zona del Terreno i temps enrere era un barri molt tranquil de Palma que aviat va atreure l'atenció de turistes il·lustres. Però per què es diu Gomila? Han d'anar a finals del segle XIX, allà hi va anar a viure a la família d'en Pau Gomila. I qui era en Pau Gomila? Qui era? Era una persona de dobbers, benestant, i se va voler construir una casa en aquesta zona que no tenia res a veure amb la zona actual, era molt més tranquil·la, i se la va fer perquè volia passar les vacances allà. Aleshores, senyors Gomila van decidir cedir un espai a l'Ajuntament de Palma, de seu solar, perquè hi construïssin un parc perquè els seus fills i els altres nens de la zona hi poguessin jugar. I aquell nou esplai va ser conegut com la placeta. Fixa't. Ja vos escoltava. Sí, digue't, sí, home. Aquells temps en què tots els nens i les nenes
sortíem a jugar al carrer, a la placeta del poble, i jugàvem, què t'he de dir, la baldufa, i bolles, i cerco... Això ja... Eren altres temps. En el barri del Terreno, que es feia fa molts anys, avui en dia és molt més complicat. Ja ho faig molt bé el programa, Gràcies. I sobretot a la plaça Gomila. La placeta, has dit? És impossible, és impossible jugaria ara en aquella plaça. Impossible. Era una zona que els cronistes de l'època diuen que era com Cercàlia, un lloc super idíl·lic, i el periodista Andreu Ferret del Diari de Mallorca, mort el 1996, deia que asseure-se en aquella plaça per veure caure la nit equivalia textualment a llogar una butaca en el millor dels teatres. No? Era oníric. Era oníric, un autèntic espectacle. Toni Gomila, llocs onírics dels quals contemplar. Totalment onírica, amb aquells columpios que hi havia en aquella època, de ferro forjat com els temps de la guerra, aquells nins que jugaven en el ferro de les cadenes, aquells columpis. Toni Gomila, aquells xupitos que t'aprenies amb sal a la mà, això és una imatge totèmica. És endèmica. Som a la casa Gomila, que venia gomes de Gomila, de gominola. Ara te'n vas en fora, ja. Sempre fa poesia. Sí. Bé, és que d'uns anys la família Gomila se'n va anar a viure a Santiago de Cuba. Hola, mos aules, hom. Un altre mallorquí que se'n va cap a Cuba, allà ja hi tenia negocis, i anys després, casa seva, que estava situat davant el passeig marítim, se reconvertiria en la mítica discoteca Titos. M'estàs dient que la discoteca Titos era l'antiga casa del senyor Gomila? Quin Gomila més totèmic, més important, Joan Campos. Tenia un bon ascensor. Qui no ha fet salut a Gomila, Chupitos, sí. i final feliz. A Titos, Can Gomila, sí. Són senyors, en els buenos tiempos se passa comida feia por. Això no és d'ara, això fa molt de temps. Feia por, de la gentada que hi havia. Feia por perquè hi havia molta gent, és que no hi podies caminar de vegades. Jo he viscut molt de noche, molt de nit, molt assegurat que feia por. I ara ja no em fa de por, Joan. Ara no tant. Avui la discoteca Tito ja tampoc és el que era. Va obrir les seves portes el 1923, però la seva edat d'or va arribar amb el boom turístic, sobretot a partir del 1955. Aviat se va reconvertir en una de les millors sales de festa d'Europa, no d'Espanya, d'Europa. Aleshores, però, la gent que hi anava vestida d'etiqueta. Era un lloc de molt de glamour. M'encantava. Anaves a Titos Palace i te trobaves en la flor i la nata de tot Palma i gran part de Mallorca. No com ara, i està ple de xum-xum. Màmets, siliconades i uns culs de gimnàs. I, Esteban, saps o sabeu vostè qui va quedar impressionada en la discoteca Titos i de la cantant d'aquesta famosa cançó? We will create a world for two. I'll wait for you the whole night through. For you, Lily Marlene. For you. És la gran cançó de la Segona Guerra Mundial interpretada per Marlene Dietrich, la gran diva d'origen alemany. Va actuar a Titos el 1973. Aleshores, aquell any va actuar a dos locals d'Espanya i un d'ells va ser Titos. Titos. I l'altre sona mà. No, broma. Bé, amb el temps, al voltant de la plaça Gomila sorgiren altres discoteques igual d'importants que Titos, com, per exemple, Sgt. Pepper's. Sí, aquesta discoteca va ser inaugurada el 15 de juliol de 1968 amb una actuació estel·lar, la d'en Jimi Hendrix. Està documentat, sí, va anar, sí, això no és cap rumor. Hi ha fotografies?
Hi ha fotografies, sí. Sí. Ell era en Jimi Hendrix, era d'origen nord-americà i és considerat un dels guitarristes elèctrics més influents de la història de la música. La seva banda se deia The Experience. The Experience. I aquell dia 15 de juliol del 1968, va tocar a la discoteca Sgt. Peppers Sí. de devora plaça Gomila i va tocar per un públic de 1.000 persones. La majoria d'aquells assistents eren turistes anglesos perquè aquí poca gent, pocs espanyols, coneixien en Jimi Hendrix. Jo, però sí sabia qui era en Jimi Hendrix. Sí, clar que ho sabies tu. Jo estava allà, vaig pinxar, amb en Jimi Hendrix, no hi havia una tormenta encara, però vaig estar molt bé. Mos estima, el veig Nosaltres demà. també, Joan Campos. El veig demà, Nosaltres també vos t'estimam. estim, cara guapa. Sabeu qui va ser un dels pocs mallorquins que va poder gaudir d'aquella actuació? El nostre estimat Lorenzo Santamaría. I abans hem parlat la cançó, la plaça Gomila. Ell feia de taloner amb el seu grup Z66. Eso es, exactamente, yo estuve con ellos. Va interpretar la famosa versió en castellà d'un clàssic dels Moody Blues, Noches de Blanco Satin. Falten 8 minuts perquè sigui les 4. Aquí continuam a Gabinet